Prisinfo de Giria acollit la jornada sobre comercio local organizada por el periódico Infoturia y Apunt, con la colaboración de l'Ajuntament de Giria, la Mancomunitat, Can de Túria y Caixa Popular. Pensem que el comerç és el que dona vida a la ciutat. Una ciutat dinàmica necessita un comerç viu i nosaltres en això apostem pel comerç de Giria, el comerç de proximitat. El fòrum va reunir representants de les diferents administracions autonòmica, provincial, comarcal i local i de les associacions de comerciants, així com de la entitat financera en el marc de la campanya de comerç nadalenca. La Mancomunitat considera essencial el paper de les associacions de comerç per a la cohesió territorial de la comarca. Des del programa de comerç actiu se recolza, s'ajuda, s'incentiva a les diferents associacions per a que milloren, per a que progressin, per a que tinguin millor projecció. Se va abordar reptes del comerç local com el relleu generacional i la digitalització i proliferació de plataformes de venda en línia o el paper de les administracions en la promoció de l'activitat comercial de proximitat. El mensaje claro y conciso es la regulación, no la autorregulación, pero las cosas tienen que estar reguladas. Reguladas no por los sectores, sino por la administración. Esto tiene tres patas, una son los consumidores, otra es el comercio y otra parte súper importante es la administración. Hay que tener en cuenta que el 96% de las empresas que se dedican a esto son comercio local, pequeño comercio y de proximidad. Solo un 4% son grandes firmas que controlan el 50% de la facturación. Ese dato ahoga a todos los pueblos, incluido el nuestro. En Caixa Popular tenim productes específics per als comerços, com la targeta de compra local, que financen 6 mesos sense interessos, i altres financiacions, i com sempre hem estat recolzant el comerç de proximitat i el comerç local. Davant la desaparició per tancament de xicotets negocis, totes les parts implicades van coincidir en la necessitat que administracions, comerciants i consumidors garantisquen la supervivència d'una activitat que genera ocupació i contribuís a donar vida als pobles. Creemos que a través del comercio creamos unas sinergias que entre ellas comercio, patrimonio y cultura musical podemos crear mayor riqueza al pueblo y darle más vida a nuestra ciudad.